Comencem amb una notícia que afecta directament a la Universitat de Lleida, i és que el govern, que va anunciar 65 milions d'euros en 3 anys per reduir el percentatge de professors associats a les universitats, a Lleida els professors associats són actualment d'un 61% del total, una cosa que ja de per si és bastant sorprenent, i que aquest pla, per fer fixos a docents associats, afectarà 15 professors de 766 a la Universitat de Lleida. Això, bueno, suposo que en tenies constància del pla que té el govern de la Generalitat. Com se gestiona aquesta part de professors associats i professors docents ja fixes? A temps complet, vale. Sí. A veure, digues. Perquè sí que veig els avantatges que té un professor associat, que són evidents, algú que està treballant en el sector que estàs estudiant, està molt bé, però un 61% és molt. Sí, és molt. Ara bé, també s'ha de dir que, clar, les dades, no us penseu que hi ha unis amb el 10, eh? No, evidentment. M'imagino. Ni amb el 20, ni amb el 30. És el que vull dir, que això és una cosa, vull dir que ara ha entrat en, diguéssim, en funcionalment un nou Real Decret que és Espanya, no és Catalunya només, en el que efectivament a les universitats el 51% del professorat ha d'estar consolidat i ha de ser a temps complet. Això vol dir que ja saben que, clar, si jo me monto un plan perquè vull arribar al 51 és perquè sé que gairebé ningú arriba. I doncs per això dic que la situació no dic que no sigui dramàtica, però dic que perquè us poseu un context, veieu d'on venim, vull dir que no hi ha unis amb un 10. Ara bé, el que, com sempre, crec que les coses es volen precipitar molt i això de baixar-ho tant potser no aconseguirem amb el termini que volen. També és cert, com diu el Colau, que és que ja sé que no es pot anar al detall i analitzar cada cas, però és que hi ha titulacions en les que són fonamentals i potser nosaltres no. I potser s'hauria de valorar aquest tipus de coses, perquè sí que és veritat que el que no volem, i totes ho tenim clar, el que no volem són falses associats. Persones que, com que no surt una plaça perquè estigui consolidada a la universitat, acaben fent d'associats. Això no ho volem i això ho tenim clar, però és que vosaltres heu passat per les mans de moltes persones que sabeu que realment estan treballant als mitjans. I persones que, per exemple, en el nostre cas, són professors que són molt bons en el nostre cas. Un professor que està treballant a la tele o a la ràdio de veritat, és que no té res a veure amb algú que te pugui explicar la història de la ràdio que va començar. Clar, i per això també diem, sí que volem, vull dir, si tinguéssim nosaltres, com a mínim puc parlar del Grau, que sí que conec tot el seu professorat, si tinguéssim un munt de gent que dius, bueno, està aquí en aquesta situació perquè no surten places, això ho entendria com un problema i ja sé que les dades no ens acompanyen, però el cert és que les persones que tenim és perquè treballen a mitjans i perquè es venen bé, perquè tenen això que jo no tinc ni idea de com es fa això. I per què volen que una persona que no ho sàpiga us ho expliqui? Quin sentit té? És a dir, ja trobo que de vegades hi ha una contradicció entre que cada vegada volem estudis més professionalitzadors, aquesta paraula que agrada tant, però alhora volem uns profes que la nostra professió és estudiar. Jo no vaig a fer produccions audiovisuals. I doncs, clar, si omplim d'això, un 51 sembla raonable, doncs serà meitat i meitat, però baixar molt més d'aquí, no sé, depenent de quines assignatures o aquesta figura del falso social, clar que ha de deixar d'existir, perquè s'ha d'estabilitzar aquesta gent, ha de cobrar un sou digne, ha de tenir uns horaris dignes, tot això està molt bé. Però és veritat que potser hi ha alguns graus patiran perquè haurem de fer servir una figura que no és l'idònia perquè us expliqui com fer ràdio, com fer tele, com fer documentals, com fer moltes coses que millor una persona que treballa a la indústria. Totalment. Que això en el cas pot ser no menyspreant, evidentment, no vull que sembli això, però una filologia, que ho estàvem parlant abans, potser no és tan necessari tenir algú associat. Clar, jo per això dic, no vull ara valorar-ho jo. Hauria de ser, sí, entenc que no ho puc entrar jo a valorar, però dic que sí que és veritat que la diferència entre les titulacions és molt gran. Hi haurà unes en les que caldrà molt i altres en les que potser no cal tant. Una doble de física i matemàtiques, la de l'autònoma, aquesta que té una nota de tal impronunciable, no sé exactament què fa, però potser d'associats no necessiten tant. És una gent que fa
física i matemàtiques pures. Sí. El que volen fer és recerca teòrica, pot ser una part important de la seva vida. I doncs, bueno, no passa res si no en tens tants de professors associats, però hi ha altres feines més professionalitzadores, per això que, home, que sortim de la uni i després no sabem fer les coses, vale. És que la teoria, no tot és teoria. Clar, és que el problema és això. Home, titulacions com, per exemple, educació, jo trobo molt necessari, no? Sí, és que hi ha unes que molt i altres que potser no tant, o una altra que és un punt intermig, però que el nivell de pràctiques, el nivell de sortir al carrer i veure què passa, no és tan necessari com unes com les altres. Totalment. I doncs l'altra notícia que porto d'avui no és una notícia que hagi sortit avui, evidentment. És una situació que s'ha vingut, que ve de fa unes setmanes, potser ja uns mesos, i és, coneixeu la teoria dels chemtrails? No. Bueno, s'ha fet viral, és una teoria, ara ho explicaré, és una teoria conspiranoica i que se va fent viral cada tant. Ah, i aquesta cosa que es fumiguen. Exacte. Vale. Sí. Ja. És que el nom sonava però no arribava. S'ha tornat a fer viral aquest cop dient que ens fumiguen i per culpa dels chemtrails hi ha sequera. Ah, vale, com el Covid, no és que recordo que és, el Covid és el mateix, és el mateix. I ara, però la sequera, vull dir, perdona la ignorància, però clar, el Covid era, vull dir que ens ho estaven exprenent com una malaltia, doncs, no? Ara, però la sequera exactament com... Ara és que amb els chemtrails fan que no plogui. No sé com, perquè els conspiranoics fan una cosa que és molt bona, és dir, això és culpa de que ens estan fumigant i quan els hi preguntes com, el govern que ens està controlant. Bueno, explicaré una mica per això. O sigui, els conspiranoics tenen una habilitat molt bona de poder justificar lo injustificable. Bueno, sempre. Ja porten, sí, això anava a dir, porten tota la vida fent-lo. Des de la que bueno, com es diu, lo del terraplanisme. Sí. O sigui... Bueno, hi havia una convenció fa poc a Barcelona del terraplanisme, ho vau veure, No oi? m'estranya. No ho vaig veure. No, sí, l'any I passat. plena que estava. I, bueno, i clar, i encara avui... És veritat, sí, és veritat, ara m'he recordat. Bueno, doncs, perquè els que no sabin de què estem parlant, la teoria conspirativa del chemtrails planteja la creença de que el fum que deixen els avions, que en realitat no és fum, és aigua condensada, ens està fumigant. Ens està tirant algunes coses a sobre, està fent que no plogui, depèn de qui preguntis fan una cosa o una altra. Això són agents químics o biològics, cosa en la qual cosa tampoc s'hi posen d'acord, depèn del moment són una cosa o l'altra, i és, evidentment, el govern socialista venezolano bolchevique és el que ens està... República Bananera, no sé quantes coses més. El Perro Sánchez. El Perro Sánchez és el que ens està fumigant. Per què? Abans era que ens havia tirat el Covid a sobre. Als Estats Units la més famosa és el control mental. Aquí a Espanya encara no ha arribat. I ara és que se pot modificar el clima i que, per tant, hi ha sequera per culpa de que no deixem que plogui. De fet, ara he recordat un vídeo que va sortir d'un ciclista que diu: ahora vienen las elecciones y mirad cómo ya no nos fumigan. Ah, vale. Vale. Bueno, evidentment, tots els estudis científics que s'han fet han demostrat que no fa res, vull dir, no cal dir-ho, però per si de cas, i que és això, que són vapors d'aigua normals que fan el mateix, que són motors que estan molt calents i el mateix, les partícules d'aigua que hi ha a l'aire, pues, se fan vapor i ja està, no n'hi ha més. Bueno, ja hem deixat una mica veure quina opinió tenim sobre el tema. Vosaltres heu conegut algú que sigui així, potser no del chemtrails, però que sigui un conspiranoic, que diguis que el govern, els reptilianos, o que sigui? Sí. I com han estat les converses? Bueno, jo el que us volia fer la reflexió de... no ho heu de dir, només ho heu de pensar. Quins són els partits a Espanya que neguen el canvi climàtic? No. Sí. I qui hi ha al darrere, i precisament són els mateixos que és que Pedro Sánchez no es fumiga. Sí. Blanco i en botella. Sí. Per desgràcia és veritat Clar, que... és no voler acceptar una realitat científica i te la canvio per una teoria conspiratòria. Sí. Més, també, parlant de conspiracions, recordo una que a mi m'encanta mirar coses d'aquestes. I un terraplanista que li feien una entrevista i deien com funciona el sol i la lluna? Bueno, perquè són focus que donen voltes
Ah, un moment, deia que era com un plató. Sí, Sí, eren vale. dos focus que donaven voltes i que il·luminaven segons A on més estava. a més, de terraplanista I era amb un plató. I li van dir, i les estrelles, i l'única solució que va donar viable és que ho havia fet un mag. Ah, vale. Jo a partir d'aquí vaig dir, bueno, crec... O sigui, per persones com aquesta, que en molta part relaciona molt amb les fake news que parlàvem abans, la gent és crèdua, veu una cosa que crida l'atenció i s'ho creuen. Sense qüestionar-ho, perquè jo crec que si Quin filtre passa aquesta gent? Cap. Jo crec que cap. Clar, perquè i jo ara crec- tenen una porta oberta 24 Però hores. és que jo crec que si tu t'ho qüestiones, si tu dius, a veure, el foco, jo que sé, encara pots arribar a explicar-ho d'alguna manera, és igual. Però dir que una explicació d'una cosa és que ho ha fet, és màgia, jo crec que aquí ja... Bueno, quanta gent no creu que tot ho ha fet un ésser superior a nosaltres? I aquí encara, jo ho entenc. Jo, és Jo veritat, això ho arribo a entendre. jo no Clar, crec en vull Déu. Però això, mira, ho entenc. Però dir que un senyor mago va fer que les estrelles estiguessin on estan, Fins aquí avui les notícies. N'he hagut de treure una per fer la presentació del canal, normalment seran 3 notícies.